conseller. Feia més de 8 anys que no havia vingut ningú, ningú al càrrec de l'administració a preocupar-se per lo que avui esta conselleria està preocupant-se, que és un dels paratges protegits més importants que tenim a la Comunitat Valenciana i que estic segur que serà un dels espais naturals més visitats de tota la Comunitat Valenciana. És importantíssim que la gent, i és el que volem fer en tota la comunitat, importantíssim que la gent conega l'entorn, que conega els valors naturals que té la nostra terra per a poder apreciar-les i conservar-les. A dur endavant una sèrie de tarees, d'activitats que jo sé i estic convençut que continuaran els propers mesos, en els propers anys, i que seguirem millorant aquest entorn. Ara s'ha arreglat la senda que coneixem així com la senda de la Volta del Puig, i que la idea és seguir treballant en col·laboració i oferir-los projectes de millora per a veure si l'any que ve també podem millorar la senda d'accés al cinc del Puig Campana. I així, a Finestrat, tenen una magnífica ocasió per presumir d'un entorn natural que hi ha que ficar en valor. Porque además de estar mejorando el medio ambiente, también estamos haciendo una apuesta por mejorar la seguridad de todos aquellos senderistas y escaladores que disfrutan de la montaña del Puig Campana.